El greix. Aquest et té molt, eh? El cor, fixeu-vos que és gran, eh? Després traurem tot aquest greix i ho veurem. Oh, no es belluga. Llavors... Ja m'aparto. A veure, això tan gros, què serà això tan gros? El fetge. És un altre dels òrgans importants, molt importants. Es veu un fetge molt maco, per tant, aquest cor no estava malalt. Ai, que greu! Què hi ha sota? Aquí deu haver-hi l'estómac, o havia d'haver-hi l'estómac, per aquí sota. Això és el pàncreas. Sí? No, un ronyó. Això és un ronyó. És un ronyó. Els dos ronyons hi ha. I l'estómac no es veu. Poder no hi és l'estómac. Què bufarà? Això? Sí. No, no, això és un pulmó. Són els dos pulmons. Els dos pulmons, el fetge que és molt gran. I l'estómac... Podria quedar petit, eh? O poder l'entrer, mira. Ah, s'ha buidat. Sí. Això és el forat del... És que com que és un globus, sí. Dos. Els dos. Ai, ai, ai. A veure. De quin color són aquests pulmons, més o menys? Bruno. A veure, normalment diu que són més rosats. Bé, és que sempre que els veiem en la fotografia els veiem rosats? Sí. Els veiem rosats perquè estan plens de... Bé, tenen milers de capilars. Capilars són venetes molt petites que són les encarregades de portar l'oxigen a totes i cada una de les cèl·lules, tant dels pulmons com del cos. Aquest va dir l'Anna, que el seu marit havia dit que moltes vegades que n'ha escorxat d'altres, que els tenien més rosats, que aquests tenien un color molt fosc. Diu, sembla que siguin pulmons de fumador. Però no, perquè no fumen, eh? Escolta, els vas devia tenir... Jo no veig res! Aquí passa la sang. Això és la tràquia. Per allà on passa l'aire que arriba als pulmons.